Hola, en este vídeo anem a parlar dels canvis d'estat de la matèria. La matèria pot canviar d'estat físic. L'exemple més conegut és el de l'aigua, substància que podem trobar en estat sòlid, el gel, en estat líquid en forma d'aigua o en estat gasós o forma de vapor. Segons la teoria cinètico-molecular, les partícules d'una substància que canvia d'estat no es modifiquen, però la distància entre elles i el seu moviment sí. Com més alta és la temperatura a la qual es troba una substància, més es mouen les seues partícules, i al revés, com més baixa és, menys es mouen. Per això les substàncies es troben a més temperatura en estat gas i a menys temperatura en estat sòlid. Els canvis de l'estat sòlid a l'estat líquid i de l'estat líquid a l'estat gas requereixen calor per a produir-se. Per contra, els canvis de l'estat gas a l'estat líquid i de l'estat líquid a l'estat sòlid requereixen que la matèria es refrede. La fusió és el pas de sòlid a líquid. Quan una substància sòlida escalfa, les partícules vibren cada vegada més i la seva temperatura augmenta. Si el calfament continua, arriba un moment en què l'excitació de les partícules és tan intensa que l'estructura del sòlid es desfà i la substància passa de sòlid a líquid. La temperatura a la qual es produeix aquest canvi d'estat és el que anomenem temperatura o punt de fusió. Si una certa quantitat de substància sòlida pura escalfa progressivament, es comprova que en arribar al punt de fusió, la temperatura es manté constant fins que tot el sòlid que hi havia s'ha fos. La vaporització és el pas d'una substància de líquid a gas. Pot esdevenir per evaporació o per ebullició. L'evaporació és la vaporització que passa a qualsevol temperatura i només en la superfície d'un líquid. Si es deixa al sol un got d'aigua, al cap d'un temps el volum d'aigua ha baixat. L'explicació és que el calfament superficial fa que unes poques partícules assoleixin la velocitat necessària per a separar-se del líquid. Per això l'evaporació és lenta i no té lloc a una temperatura fixa. L'ebullició és la vaporització en tot el volum del líquid al mateix temps. Quan calfem un líquid, les partícules vibren cada vegada més ràpidament. Arriba el moment que l'excitació de les partícules és tan intensa que vencen les forces d'atracció que les mantenien unides i es poden escapar del líquid en forma de gas. S'observen bombolles de gas per tot el líquid, que pugen fins a la superfície i exploten a borbollons. La temperatura a la qual es produeix el canvi d'estat s'anomena temperatura o punt d'ebullició. La condensació és el pas d'estat gasós a estat líquid. Es produeix quan una substància en estat gasós es refreda prou. Les partícules es mouen cada vegada més lentament i estan més temps juntes, les forces d'atracció augmenten i finalment retenen les partícules perquè es formen líquids. La solidificació és el pas de líquid a sòlid i es produeix quan una substància en estat líquid es refreda prou. La temperatura a la qual passa aquest fenomen rep el nom de temperatura o punt de solidificació. El valor d'aquesta temperatura és el mateix que el punt de fusió, perquè tots dos processos són inversos l'un de l'altre. El terme congelació s'acostuma a utilitzar com a un sinònim de solidificació. Espero que això us resulti útil. Adeu!